m'han dit que comenci jo, però comença tu, Sebastià. Ei, hombre, Quim, què tal? Ojo, que hi ha forats de cuques, sí, aquí. Sí, això en diem l'hotel de Còdol Dret. No sé si era un hotel, una fonda, una pensió, o era la torre del director de la colònia. Colònia, què vols dir? Colònia d'aquesta, d'allò. Sí, el venint cap aquí, l'Albert diu colònia industrial. Diu colònia industrial com Nenuco, com Baron Dandy, que compres sí. una garrafa de 5 litros. Això és colònia industrial, no? Sí. Perquè... Sí. Tu, escolta, ets molt pixapí, tu, eh? Per què? Hi ha uns forats aquí a terra així... Sí, he pensat que eren d'un... De talps, diu. De talps, i m'has dit que havia de ser un talp gegant. No, home, de 15 quilos de talp almenys, eh? Això deuen ser, ser anacondes. I si són tres talps que volen entrar a l'hora, què? Com el cavall del Ben-Hur, així, igual. Així que van així de costat. Igual. Com la quàdriga, no ho sé. Igual. No ho sé. I això era, dius que això era una colònia industrial? Només hi havia aquesta, però sí, només hi ha aquesta paret de... Còdol Dret. No et vull espantar, però com et fotis per barret, algun cairó d'aquests... Còdol Dret, dret, esquerra, centro, tot arreu. Perdona, foti pesat, però aquests cairons d'aquí dalt no estan gaire segurs. O aquestes rajoles, però encara podrien aprofitar per una cuina, eh? Jo sóc molt aprensiu i com se t'obri el cap amb això, jo no es mai darrere teu, eh? I em veig el Beguer fotent-nos el boca a boca tots dos. Sí, el Beguer té prou feina aquí, veita, van passant cotxes, eh? Però on van a parar aquests cotxes? Per on se va aquí? Si vas tirant... Vas a parar a Vilanova de Sau des d'aquí o no? No. Si vas tirar aquest camí sense deixar-lo, vas a parar a l'entrada de Reykjavik. Això on té, això? A Islàndia. Ah, està bé. Bueno, doncs el que dèiem abans, déu-n'hi-do, això, eh? Uf, com es conserva, veita, escolta, que hi ha unes rajoles aquí, bueno... Quan tu fots un pantano, hi ha d'haver alguna norma que digui has de, o sigui, no pots començar a fotre aigua amb un puesto en una vall, no? Has de buidar les cases, això, no? Dius, aquest poble va fora, però has de treure coses, no? O sigui, què es deixa que es treu? Jo diria que quan aquesta gent de Sau, o sigui, de Cercs, van haver de marxar ràpid i de pressa, perquè quan el tiet Franco va dir vaig aquí, vaig aquí. Però els va avisar una mica... No sé pas si els van avisar amb gaire temps d'antelació. I vols dir que aquesta gent quan veia que feia la presa... No. Ja s'ho veien a venir, ja però... Venir, no? Sempre deien, bueno aquesta... aguantarem fins a l'últim minut. Ja. No sé. Jo sí, no havia de ser agradable, suposo, no? No sé, jo si tinc una casa i veig que em foten una presa a la vora, me'n malfio, eh? Sí. No sé. Digue'm, enginyer hidrològic. Sí. Bueno, escolta, no sé, és el que hi ha. Surt d'aquí que et picarà una conda, eh? Sí. Aviam, si el pròxim que venim hem de fer el programa ja des de dalt la muntanya, que la cosa s'ha normalitzat i tot això està tapadet d'aigua i ben conservadet. Això. I està normal. I està normal. Sí. Bueno, va. Beguer. Adéu. Beguer. Adéu.